A la sessió d'avui parlarem sobre l'ús de les proves orals, ja sigui mitjançant videoconferència o sense, no? Degut a la pandèmia que hem viscut, doncs, hi ha algunes proves d'aquest estil, proves orals, doncs, que s'han passat en aquest format virtual, que encara perduren en aquesta modalitat per alguna raó, o que després de l'experiència d'aquesta virtualitat s'ha tornat a fer presencialment, perquè era la tònica, no? d'aquestes proves. Però bé, volíem que tres professors de la casa ens expliquessin la seva experiència i és per això que els hem convidat. Abans de començar, però, us volia compartir que l'any passat, sí, jo crec que va ser l'any passat, no fa dos, vam crear una guia per la realització de proves orals en línia i us compartiré ara l'enllaç pel xat també perquè la pugueu consultar, d'acord? I és una mica, doncs, una guia que us explica, que us comenta, doncs, quins aspectes hem de tindre en compte en els diversos moments de realització d'aquestes proves, no? Doncs un moment previ, no?, abans de la prova, què hem de fer com a docents, què hem de preparar, què hem de tindre en compte. Després, aspectes a tindre en compte durant la prova, en finalitzar cadascuna de les proves i després de la finalització de totes les proves, no? I està pensada per a proves orals en línia, no?, amb tot aquest extra de gestió tecnològica que podríem dir que implica la realització d'aquestes proves en línia. Simplement perquè tingueu constància i que la pugueu consultar sempre que ho desitgeu, val? Doncs bé, ara sí, aturo la presentació i us presento a l'Albert Fàbrega, del Departament d'Enginyeria Mecànica de la ETCQ, a la Carmen Gómez, del Departament de Dret Privat, Processal i Financer de la Facultat de Ciències Jurídiques i a la Maria Antònia Martorell, del Departament d'Infermeria de la Facultat d'Infermeria. Jo sóc la Tania Molero, que segur que ja em coneixeu, del Servei de Recursos Educatius, i sense més, començarem la sessió. Començarà l'Albert explicant-nos la seva experiència a la ETCQ. Quan vulguis, Albert. Gràcies. Moltes gràcies, Tania. Doncs primer donar-vos les gràcies per convidar-me, diríem, a explicar les nostres experiències de l'ETCQ i dir que o sigui, estic molt content de participar perquè crec que també aprendré moltíssim dels altres dos ponents, no? Ja que en els nostres exàmens orals, ara us ho explicaré en detall, però diríem no els hem adaptat a la pandèmia perquè ens entenguem. Si són presencials, i per tant segur que podem aprendre molt per intentar veure possibilitats d'adaptar-la en cas de que fos necessari en el format virtual. Sí? Jo us explicaré les característiques que crec que de moment ens han fet que no l'adaptem, vale? Però segur que hi ha maneres que ara mateix no tenim consciència. Si us sembla bé, us compartiré la pantalla perquè crec que s'entendrà millor. Vale. Doncs bé, tal com ha dit molt bé la Tània, jo sóc Albert Fregat, del Departament d'Enginyeria Mecànica i estic a la facultat, diríem, de la ETCQ, que és l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Química. El que us presentaré és l'examen oral que es realitza en una assignatura que s'anomena Laboratori de Tecnologia Mecànica, que es fa a tercer curs del grau d'Enginyeria Mecànica. Llavors, per què des de l'inici d'aquesta assignatura, o sigui, fa més de 10 anys que es fan exàmens orals, no és només en aquesta, sinó que és en diferents assignatures de laboratori. En el grau d'Enginyeria Mecànica, potser és una mica diferent d'altres ensenyaments, ho desconec, però hi ha assignatures que són pròpies de laboratori. Aquestes assignatures, bàsicament, es formen per una hora de teoria a la setmana i després 3 hores de sessió pràctica al laboratori. Llavors, al final, aquí us he preparat, bueno, perquè es pugui veure potser millor quin és el caire de l'assignatura. Perdoneu. No? El Laboratori de Tecnologia Mecànica, bàsicament, el que consisteix és d'un seguit de pràctiques, que en són 10, i una visita d'empresa, normalment sempre intentem fer. Llavors, ho aniré parant perquè sigui més fàcil. Aquest és l'entorn de treball, diríem, és un laboratori on a cada taula hi ha un equip de treball per cada grup de 3-4 alumnes. I treballem molt, com tothom, avui en dia, amb l'entorn, diríem, del campus digital, per tal que l'alumnat, abans de vindre a cada pràctica, ha de respondre un qüestionari, després ha de respondre un qüestionari i ha de visualitzar un vídeo per tal de saber molt bé què vindrà a fer en cada sessió. Sí?
El que ens porta això, bé, això és el canal de YouTube on hi ha tots els vídeos de les pràctiques, on l'alumnat ho veu, els qüestionaris del Moodle, i només perquè vegeu a caire d'imatges, no, el que fa, els procediments que s'executen durant les pràctiques, clar, són coses molt pràctiques, perquè m'entengueu. Llavors, a l'examen oral, el que aprofitem és que tenim una taula amb tots els materials i els hi diem, vale, recordes a la pràctica 3 que es va fer, no sé, una mesura amb un micròmetre, agafa el de la taula i digues com ho faries, no? De la forma més ràpida possible, perquè no podem passar molt de temps, però sí que intentem que vegin o que ens demostrin quina és l'execució dels processos de la majoria de pràctiques. Llavors, què ens passa? Que per fer-ho en un temps determinat, l'examen oral només dura 10 minuts. D'aquests, ara us ho explicaré després, que es vegin aquestes imatges. Hi ha 5 minuts d'exposició oral i 5 minuts de preguntes. Per tant, l'únic que fem és que ens expliquin una pràctica i aquesta pràctica s'escull per sorteig, sí? D'entre les 10 o 7, en funció de quin és l'any del laboratori, escullen una pràctica, els hi surt, tenen 10 minuts per fer-se un guió i després poden directament fer, o sigui, utilitzar aquest guió per tal de fer la seva explicació durant 5 minuts. Aquest és el fet que a mi, personalment, em costa veure com es faria en la modalitat virtual, perquè aquests 10 minuts que estan preparant el guió, clar, els tenim a una taula al costat d'on el seu company està fent la presentació i, per tant, podem controlar que no tinguin telèfon mòbil, que no portin apunts, o sigui, estan com si fos un examen presencial estàndard, perquè m'entengueu, mentre es preparen el guió. Clar, això en virtual no hem sabut veure quina seria la millor estratègia. Val? Bé, crec que això ja s'ha entès. Llavors, el que passa és que l'examen oral ens porta, diríem, una logística associada i unes hores de professorat que amb els anys s'ha fet gairebé impossible. Llavors, què hem fet? Al llarg dels anys hem anat evolucionant i ara el sistema d'avaluació té dos escenaris, escenari A i escenari B, en el que l'examen oral només el fan, sí, l'alumnat que no supera l'assignatura en tots i cada un dels mètodes d'avaluació. O sigui, si dels informes de Moodle tenen més d'un 5, si de tots els informes de les pràctiques tenen més d'un 5 i de tots els exàmens parcials tenen més d'un 5, no cal que facin examen oral. Perquè m'entengueu, per nosaltres l'examen oral és molt clar de si l'alumnat, diríem, té uns coneixements mínims de la pràctica. Però com que si ha superat amb escreix aquests coneixements mínims en la resta de proves, es permet que no faci l'examen oral. Això el que fa és que és curiós, però motiva l'alumne, perquè com que els hi suposa un repte majúscul a molts fer l'examen oral, motiva l'alumne a treure molt bones notes aquí i, per tant, no ser avaluat segons l'escenari B. Si per qualsevol cosa, en qualsevol d'aquestes elements avaluatius no treu més d'un 5, això és el que es fica aquí, passa a l'escenari B i, per tant, el 70% d'exàmens passa a ser un 40 i el 30, diríem, que hem tret, és el que té l'examen oral. Val? Això fa que acabem tenint a l'examen oral doncs, d'un grup d'entre 40 i 60 alumnes, doncs 15-20 alumnes, com a molt, val? A l'examen oral. I clar, això ens permet fer un examen oral molt més fàcil logísticament, perquè m'entengueu. Vale? A l'examen oral, ho he explicat ràpidament, però es fa un sorteig i, per tant, de totes les pràctiques realitzades només se n'escull una. Hi ha un factor sort, per dir-ho així, també, a l'examen oral. Fan una exposició de 5 minuts i després hi ha 5 minuts de respostes. Se'ls dona, aquí us he ficat, diríem, això és l'extracte directament del model, del que els envio, de les instruccions, diríem, que se'ls donen. Vale? Se'ls recorda, això s'explica bé, però bueno, per si de cas està escrit, se'ls recorda que tindran 10 minuts previs a l'exposició per elaborar un guió, que es pot consultar, que es preparin molt bé la seva part dels 5 minuts, vale? Perquè aquesta, diríem, doncs la poden preparar tant com vulguin, per tal de que tinguin èxit en aquesta part, que és la part important. Més o menys la puntuació és 70% d'exposició, 30% de preguntes. Per què? Perquè les preguntes normalment les fem sobre el que ja han dit ells. O sigui, com que estan nerviosos i a vegades en l'exposició diuen coses que no són del tot correctes, llavors es fa èmfasi en aquestes qüestions. No, escolta'm, has dit això, és perquè estaves nerviós, ho confirmes, què ens pots explicar més d'aquesta part, no?
per, diríem, només serveix per contrastar el nivell de coneixements que hi han demostrat en la seva exposició. Per què? Perquè amb els anys ens hem adonat que les preguntes estan molt nerviosos, a vegades no entenen com li has formulat tu, també depèn una mica del professor que fa la pregunta com la fa, i per tant creiem que és més subjectiu, perquè ens entenguem la resposta que tenen les preguntes. En canvi, la seva part d'exposició creiem que ha de tindre més pes. Això és només la nostra, en concret la meva opinió. Ho he fet molt ràpid perquè crec que, diríem, tampoc no tenim molt de temps i la idea és, sobretot, que si teniu alguna pregunta, suposo que no sé l'ordre, Tània, perdona, si és ara o després les preguntes, però la gràcia, diríem, és que crec que qualsevol dubte del que hagi comentat ho pugueu explicar. Genial. Albert, moltíssimes gràcies. Crec que és un ús de les proves orals força interessant. Segur que les persones que ens estan veient tenen preguntes, però si us sembla, les apuntem i les passem al final, d'acord? Ara donarem pas a la Carme. Que faci la seva exposició. Sí, bon dia. Comparteixo també... Genial, Carme. Aviam... Sí, ara ja el comencem a veure. Val, perfecte. Bé, jo sóc Carmen Gómez, sóc professora al Departament de Dret Privat, Processal i Financer i us explicaré una mica l'organització de les proves orals des d'un punt de vista evolutiu. Prepandèmia, pandèmia i postpandèmia. El context d'aquestes proves orals ha estat una assignatura, que és dret romà, és una assignatura de formació bàsica de primer curs, primer quadrimestre, del grau de dret. És una assignatura en la qual els estudiants tenen el primer contacte amb la matèria jurídica i, en caràcter general, és una de les assignatures que pels estudiants sempre diuen que és, doncs, el primer os, no?, del grau. Aquestes proves orals les venim fent des de l'any 2009 i van començar en un format presencial. Es tracta d'aquesta assignatura on s'inserten les proves orals. És una assignatura d'uns 160-180 estudiants matriculats. Per tant, és un grup nombrós i aquesta prova oral representa el 40% de la qualificació final de l'assignatura. I sí o sí, tots els estudiants han de passar per aquesta prova oral. Per tant, aprofitem la convocatòria, diguéssim, oficial d'exàmens i ens reservem 2 dies sencers per a realitzar-les. Bé, com eren aquestes proves orals presencials pre-Covid? Doncs anàvem citant estudiants, 8-10 estudiants per hora, examinàvem 2 professors i plantejàvem 2 preguntes teòriques seleccionades aleatòriament d'un fitxer. Aquestes 2 preguntes teòriques es corresponien pràcticament amb epígrafs del programa, d'acord? I començava a ser insatisfactori el fet de que aquestes preguntes que formulàvem els estudiants en aquesta prova oral tinguessin aquest caràcter teòric. Per què? Doncs perquè vam veure que els estudiants, molts d'ells, el que feien era memoritzar aquests continguts teòrics sense arribar a entendre aquest contingut. Per tant, abans de que arribés la Covid i que ens obligués a fer una reflexió sobre aquesta prova, ja li estàvem donant voltes a com canviar, doncs, aquest tipus de preguntes que plantejàvem. Però era així, 2 preguntes teòriques, 10 minuts, els estudiants tenien 10 minuts per fer-se un esquema. També, com ha comentat el company, es posava la resposta i el professorat plantejaven preguntes per complementar-la, aclarir-la, generalment era per guiar-los a la resposta. Llavors, cadascun dels professors avaluava autònomament, fèiem la mitjana i comunicàvem a l'estudiant si era apte o no apte. Aquest era el funcionament de les proves orals pre-Covid. La Covid ens va obligar a fer una reflexió, no?, de com fer aquestes proves i vam aprofitar també per reformular les preguntes que plantejàvem. Vam mantenir el mateix, 8-10 estudiants per hora, els 2 professors, en aquest cas, en sales paral·leles, perquè sí que és cert que quan un planteja les proves virtuals
sempre hi ha un retard addicional que sol venir per, bàsicament, problemes tècnics de l'alumnat a l'hora de connectar-se. Vam canviar el tipus d'enunciats de les proves i vam passar que els enunciats tinguessin un caràcter pràctic. En comptes de ser preguntes teòriques, eren enunciats pràctics. Amb quina finalitat? Doncs amb la finalitat de que, la mesura que la prova era virtual, que els estudiants no aprofitessin l'avinentesa d'estar davant de l'ordinador i busquen els apunts la resposta. Per tant, nosaltres no ens vam capficar en el fet de que els estudiants poguessin accedir a material, perquè a la mesura que la pregunta era pràctica, el que a nosaltres ens interessa és que ells sàpiguen, doncs, raonar, aplicar aquesta teoria. Els hi donàvem 3 minuts per fer un esquema i passem de 10 a 3. Per tant, aquí escurcem el temps que els hi donàvem per l'esquema per evitar això també, doncs, que es recreessin en la recerca de material. El mateix, els estudiants es posen la resposta i nosaltres fem preguntes per completar-la. Aquestes preguntes per completar-la també servien per veure si l'estudiant entenia aquell contingut teòric, l'havia, doncs, buscat en aquests 3 minuts en els seus apunts, etc. Per tant, en el cas virtual són importants aquestes preguntes. Igualment, es comunica a l'estudiant si és apte o no apte. Respecte a les qüestions tècniques, publiquem sempre la convocatòria 15 dies abans de la prova. Això és el mateix a les proves presencials que virtuals. I el que és molt important és les instruccions que es donen als estudiants de quines són les característiques de la prova i com es desenvoluparà. Llavors, nosaltres el que vam fer en aquestes proves virtuals va ser enviar un missatge molt complet al taulell d'anuncis de l'assignatura, però també posar la informació en Moodle, perquè moltes vegades els estudiants se n'oblidaven, etc. I a Moodle havien d'entrar sí o sí per connectar-se a la prova. Per tant, aquella informació sempre quedava fixada i, a més, va ser una informació que va anar evolucionant al llarg de que doncs es produïen algunes problemàtiques tècniques, etc. Després, si em queda algú de temps, us ho ensenyaré. Tècnicament, què és el que vam fer? Vam crear una sala Teams d'espera dins del Teams de l'assignatura. Sala d'espera a la qual es connecten els estudiants. I a través d'aquella sala, nosaltres, en sales paral·leles, els anàvem trucant. De tal manera que això ens permetia gravar les proves de cadascun dels estudiants de forma individualitzada i sempre quedaven registrades dins del mateix Moodle de l'assignatura com a evidència per possibles revisions, per futures acreditacions, etc. Una altra cosa rellevant també és que s'ha d'informar l'estudiant de que en qualsevol moment li podem demanar el seu DNI o també el carnet de la URB, etc., perquè es pugui identificar. I aquestes serien les qüestions tècniques que hem tingut en compte a l'hora de plantejar aquestes proves virtuals. Enguany, a la segona convocatòria d'aquest curs, vam fer les proves presencials. Llavors, el plantejament ha estat el mateix que fèiem abans de la Covid, però amb algun canvi. El mateix, convocàvem els estudiants de 8-10 estudiants, 2 enunciats pràctics seleccionats aleatòriament. Això ho vam integrar en les proves presencials, perquè vam veure que en aquest canvi que vam fer el curs passat va provocar que els estudiants, d'una banda, es preparessin millor aquesta prova oral i, d'altra banda, els resultats han estat molt més positius en quant a taxes d'èxit i de rendiment. També és una qüestió aquesta de que teníem aquesta idea, no?, de que els enunciats de la prova oral fossin pràctics, i durant tot el curs el que hem fet el professorat és, mentre impartíem les sessions teòriques i pràctiques, dir, doncs, aquesta podria ser una pregunta de prova oral. Algú la respon? Per tant, hem aprofitat també les sessions teòriques i pràctiques per preparar
aquesta prova oral. I veies a més de classe, no?, quan els estudiants els deies aquesta podria ser una pregunta de prova oral, doncs tots escrivint i atents, etc. Per tant, també els pot motivar. Hem mantingut els 10 minuts per fer un esquema i l'única diferència és que abans no gravàvem les proves. La normativa, quan estaven examinant dos professors, no exigeix que aquestes proves les gravin. No obstant, tenint en compte que Teams ha facilitat molt la gravació d'aquestes proves i també el seu emmagatzematge, doncs hem aprofitat també per gravar aquestes proves. I simplement el que hem fet és obrir una sessió de Teams i anar gravant una a un les proves dels estudiants. Bé, aquestes eren les qüestions que us volia comentar. Us ensenyo simplement, deixo de compartir aquí i compartiré perquè us pot servir, no?, com a exemple de cara sobretot a les proves virtuals. Us ensenyaré. Sí, una mica l'organització de l'aula. Sí, exacte. D'una banda, us volia ensenyar un document que és aquest, que és l'arxiu que fèiem servir perquè els estudiants triessin aleatòriament la pregunta que els hi tocava. Llavors, ells veien aquest document en blanc, els deien, digues un número de l'1 al 5. I deien, per exemple, jo què sé, el 2. Ho marcàvem i automàticament apareix la pregunta. Són preguntes, a més, molt pràctiques que connecten amb diferents parts del programa. D'aquesta manera garantim aquest sistema aleatori, que és aquesta sort, no?, que deia l'Albert. Això per una banda, perquè ens va costar molt arribar aquí, perquè dèiem com podem garantir que sigui aleatori i que ells tinguin la sensació de que el sistema és transparent. Se'ns va acudir, doncs, aquesta idea. D'altra banda, us volia ensenyar el nostre, aquí, l'espai Moodle de l'assignatura i el que us comentava, prova oral virtual, primera convocatòria, 10 i 11 de gener. Aquí donàvem tota la informació rellevant que ja havíem informat a través del taulell d'anuncis. El que passa que aquí veieu diversos punts i, per exemple, aquest últim. Atenció, el recomanable és que us connecteu amb l'ordinador, no obstant, si ho feu des del mòbil, recordeu que heu d'entrar des de la web, no des de l'aplicació. En funció de les problemàtiques que anàvem tenint els estudiants, les anàvem incorporant, no?, aquí i va facilitar molt el desenvolupament de les proves. I el que us comentava, totes les proves queden enregistrades dins de l'espai Moodle de l'assignatura. El que sí que feia més, quan començava un estudiant a examinar-se, indicàvem l'hora que començava la prova. De tal manera que això ens permet també buscar la prova en concret dins, doncs, de, com veieu, hi ha un munt de proves orals perquè són 180 estudiants que vam examinar. I crec que això era tot el que us volia comentar. Si teniu qualsevol dubte o qüestió, doncs ho comentem al final. Genial, Carme, moltíssimes gràcies per la teva explicació. Crec que amb els exemples i tot que has posat al final ha quedat molt, molt clar la idea de com realitzeu les vostres proves. I sí, si teniu qualsevol dubte i us ho apunteu, ho guardeu pel final. I ara donem pas a la Maria Antònia Martorell, que ens explicarà una altra manera de fer servir proves orals en el seu context, que és potser més específic o més diferent que els altres. Molt bé, gràcies, Tània. I bueno, també en primer lloc agrair al Servei de Recursos Educatius que ens hagi convidat per compartir amb tots vosaltres l'experiència i aprendre també dels companys i les companyes. Bé, com diu la Tània, en el nostre cas hi ha algunes similituds en el que ja han presentat l'Albert i la Carme, però també unes certes singularitats. L'experiència nostra ens circumscriu en el que és el màster en investigació en ciències de l'infermeria, del qual en aquest cas jo sóc la coordinadora. I aquest és un ensenyament que, bueno, abans de la pandèmia el teníem en modalitat presencial i virtual, teníem estudiants en una o altra modalitat,
Arrel de la pandèmia es va deixar la modalitat presencial i en aquests moments estem únicament en la modalitat virtual. Per tant, tenim tots els estudiants que se matriculen en l'ensenyament en docència virtual 100%. Per tant, aquí estem parlant tant d'assignatures obligatòries com d'assignatures optatives i també del treball final de màster que s'imparteix de manera virtual. I les proves orals pues, doncs, s'apliquen indistintament a assignatures que tinguin un caire quatrimestral, anual, obligatori o optatiu. Són assignatures que oscil·len entre 3 i 6 crèdits i en la que la mitja d'estudiants és al voltant de 40. Ja comptem amb uns 40 alumnes per assignatura obligatòria. En el cas de les optatives, doncs, és una miqueta menys. La prova oral que nosaltres realitzem l'anomenem prova de validació i és una prova que no té pes en la nota. De fet, l'avaluació de les assignatures està determinada per lo que és les activitats d'avaluació continuada. Aquestes activitats d'avaluació continuada tenen un pes entre el 80-90% i estem parlant també en funció de les assignatures doncs, de 3-5 activitats d'avaluació continuada. Una altra part del pes de la nota està relacionat amb el que són tests d'autoseguiment que fa l'estudiant. Per cada un dels temes disposa d'una sèrie de tests d'autoseguiment que ell pot realitzar en qualsevol moment, les vegades que vulgui. I el fet no, de realitzar-los també li comporta un pes en la nota global de l'assignatura que oscil·la entre un 5 i un 10%. I l'altre 5-10% quedaria el que és la participació en la dinàmica de l'assignatura i en la dinàmica del curs, en les videoconferències que realitzem, la participació en els foros, etc. Llavors, la prova aquesta oral que diem la realitzem sempre al finalitzar l'assignatura. Com dic, no té un pes específic, però sí que és condició sine qua non haver superat prèviament totes les activitats d'avaluació continuada. Per què? Doncs perquè la prova de validació, a banda de que l'objectiu d'aquesta prova és validar i verificar la identitat de l'estudiant, doncs se centrarà en aquestes activitats d'avaluació continuada. Quan diem validar i verificar la identitat de l'estudiant, el que perseguim al ser un ensenyament virtual és precisament poder garantir que les activitats que prèviament s'han realitzat han estat doncs, realitzades per l'estudiant que diu que les ha fet. No? I en aquest sentit, doncs, la prova de validació anirà enfocada cap a aquestes activitats que l'alumne ha realitzat prèviament. Activitats que ha realitzat prèviament i que quan arriba al dia de la prova de validació ja té també una qualificació d'aquesta activitat o d'aquestes activitats i té també una retroacció qualitativa per part del docent. Llavors, això és important que ho sapiguem també, no? Doncs perquè aquell alumne que no supera les activitats d'avaluació continuada no pot anar a la prova de validació. No obstant això, tenim sempre també un termini que diguéssim abans de 15 dies no? de les proves de validació, l'estudiant pot lliurar novament aquelles activitats que no ha superat o bé lliurar aquelles activitats que estava pendent de lliurar. Val? És com si diguéssim una segona oportunitat o una segona convocatòria abans d'arribar a les proves de validació. El calendari d'aquestes proves està ja previst des de l'inici de les assignatures. Els alumnes tenen tota una planificació setmana a setmana i llavors ja saben en cada cas en quina setmana cauran, diguéssim, aquestes proves de validació. No tenen els dies concrets, sinó que els dies concrets
o sigui, tenen la setmana, llavors ja quan s'aproximen amb aquelles dates, el docent el que fa és crear una tasca en el Moodle en el qual l'alumne seleccionarà l'horari i el dia de la prova de validació de l'oferta que se'ls fa. Normalment s'ofereixen 2-3 dies per realitzar la prova i s'ofereixen horaris de matí i de tarda per facilitar també la disponibilitat dels estudiants. Hem de pensar que el perfil dels nostres estudiants són tots professionals de la salut, d'infermeria, que compaginen els seus estudis amb la seva tasca assistencial, que van a torns, a horaris de matí, tarda, nits, etc. Llavors, el que fem és també facilitar aquesta activitat oferint una diversitat de dies i d'hores perquè ells puguin realitzar la prova. Quan ells ja han seleccionat aquests horaris, doncs nosaltres també ja podem extreure el llistat i organitzar d'aquesta manera les diferents sessions. La durada de la prova és de 10-15 minuts, més o menys, i se centrem en el que és les activitats d'avaluació continuada. De manera general, doncs els oferim seleccionar alguna de les activitats que ja han realitzat, de les 3 o 4, ells trien un, i el primer que acostumen a preguntar-los és sobre l'objectiu d'aquella activitat, quin era l'objectiu d'aquella activitat, i a partir d'ahir que ens expliquin com la van desenvolupar, quins aspectes doncs els hi va portar, els aspectes també que millorarien i d'alguna manera també que ens facin una reflexió a partir de la retroacció que ja han rebut per part del professorat. Són proves de validació que es realitzen també de manera individual i que en tots els casos també queden enregistrades. Queden enregistrades doncs, seguint una mica el mateix sistema que comentava abans la Carme, no? També de manera anònima, bueno, no anònima, vull dir que no està visible per als alumnes, però sí que està visible perquè els docents les puguin consultar o després també quan passen les proves d'acreditació, no? Què més així que sigui singular, no? De la prova. Bueno, se donen també totes les indicacions, no? A l'inici la gravació, doncs també com que volem identificar que són ells, doncs sol·licitem el DNI, han de mostrar, no? O el carnet de la URB, han de mostrar a càmera. I el que sí que també com a diferència una mica, no, de les proves que han comentat l'Albert i la Carme, i que és que en aquest cas ells poden disposar dels materials. Al no tenir un pes l'activitat en la nota, ells poden disposar de les activitats que prèviament han lliurat i si els hi convé en algun moment doncs les poden consultar. Això és el que s'aplica de manera general a totes les assignatures. No obstant, tenim una assignatura que és més peculiar perquè es desenvolupa més a través de lo que són problemes. I llavors, en aquest cas, doncs el que fa el docent és que en aquestes proves sincròniques que fa amb cada estudiant, ell s'hi planteja un problema d'una bateria també que ja té, problemes que són similars als que ja han desenvolupat anteriorment. Els hi dona un temps també de resolució i mentre Maria Antònia, tens el micro tancat? No sé si s'ha tancat sol o... Sí, ara, igual he tocat així sense voler. Sense voler. Doncs com deia, el professor els planteja un problema similar als que ja han desenvolupat prèviament. Els hi dona un temps perquè el resolguin, llavors ho comenten en pantalla
I, a banda, doncs, també els hi fa que després pugin la tasca a Moodle perquè ell després també, a banda de la gravació, doncs, pugui revisar o fer algun tipus de comprovació, no? Però això és molt singular només d'una assignatura. La resta, com dic, doncs, la prova oral és orientada a aquesta validació i verificació de la identitat. Bueno, i llavors, a partir d'aquí, doncs, jo crec que, com dèieu, deixem, no?, una mica Tània perquè la gent ens pugui preguntar i puguem comentar potser coses que no han sortit. Sí, exactament. Moltes gràcies, Maria Antònia, per l'exposició. Com comentàvem, no? És una experiència diferent de la resta i està dintre del marc, doncs, del procés de virtualització que segueix aquest màster amb el nostre suport, no? Amb el suport del Servei de Recursos Educatius, i és precisament amb aquesta finalitat, no? d'identificar si realment els estudiants que diuen ser són els que han realitzat les activitats d'avaluació continuada. I bueno, trobo que també és una experiència molt interessant. Doncs ara, si l'Albert, la Carme i la Maria Antònia volen obrir les seves càmeres i si algú té algun dubte, podeu obrir el vostre micro, fer-les a través del xat, el que vulgueu, el que us sinteu més còmodes. I si no, començo jo a fer preguntes, eh? Mira, si us sembla, faré una pregunta per l'Albert, bueno, un comentari, una pregunta. I és que m'ha semblat interessant, no?, aquest fet que deies, no?, que per la falta de recursos, d'hores docents, vosaltres vau pensar que era més adient, pues, que si l'estudiant no feia o no cobria aquests mínims amb l'avaluació continuada era quan passava a fer aquesta prova oral, no? I un fet que m'ha semblat interessant també d'aquesta prova és que, tot i que les pràctiques són en grup, com has comentat, no?, d'alguna manera ja els obligues que d'entrada estiguin tot el grup participatiu, no?, en la realització d'aquesta pràctica, perquè si algun d'ells penca a les proves, no?, als exàmens, haurà d'anar a recuperar amb aquesta prova oral i, per tant, haurà de defensar aquesta pràctica que han fet en grup. Per tant, això m'ha semblat molt, molt interessant. No sé si... Bueno, de fet, ha sigut l'únic cas que es feia una primera activitat en grup d'aquesta pràctica que després es defensa de manera individual. En el cas de la Carme eren proves individuals que es treballen, pues, com ja he comentat, en algunes ocasions a classe, no?, que es treballen, que es comenten, que es debateixen, entenc, no?, i que resolen dubtes, però aquesta part que comentava l'Albert m'ha semblat també molt interessant. I m'agradaria preguntar-te, Albert, quants professors esteu quan feu la prova oral? Perquè en el cas de la Carme sí que ha comentat que eren dos. No sé en el teu cas, en el vostre cas, Albert. També el mateix. Estem dos professors. Alguna vegada inclús hem estat un professor i el tècnic de laboratori, perquè com que més que res fa de testimoni, perquè ens entenguem, no participa en les preguntes, diríem, que es fa a l'alumnat, i l'únic que fa és, diríem, és si hi ha mai. La veritat és que fa 10 anys que ho fem i no hem tingut mai cap reclamació, perquè intentem, sobretot, que en la part de les preguntes fer la conclusió de com ha anat gairebé, no? O sigui, deixem dels 10 minuts, intento sempre gastar en 8, i els últims dos se'l diu ja, no se li diu cap qualificació, o se li diu, bueno, que sàpigues que has fallat aquestes preguntes, en l'exposició hauries d'haver explicat això i no ho has fet, bueno, ja veuràs com va, però que sàpigues que ha anat així. O al revés, estem molt contents, l'exposició ha anat molt bé, les preguntes també has tingut aquesta petita errada, però les has defensat molt bé i ja està. I amb això, sí que és veritat que quan no ho fèiem, això amb els anys, no?, em vas emprenent, sí que alguna vegada no havíem tingut mai reclamació per aquests anys, però sí, hòstia, em pots explicar millor per què? Perquè, clar, la nota de l'oral sempre és una mica per l'alumne, no?, de dir, bueno, i d'on surt això, no sé què. I llavors també tenim una rúbrica, que en algun cas, doncs, si ha fet falta, els hi hem ensenyat la rúbrica, de dir, mira, és que de l'exposició que havies d'haver tractat aquest i aquest tema, només els has tractat per sobre, no has entrat en profunditat en cap d'ells. En les preguntes no ens han... Clar, i el que feien molt és que en lloc de gravar, però perquè és costum nostre, prenem moltes notes, diríem. I llavors, quan van explicant als alumnes,
de forma esquemàtica, però anem comentant el que diuen, i les preguntes també de forma esquemàtica, així em diríem mig bé o malament, vale? si no ho contesten. Uh-huh. I amb això hem fet. I respecte al que has comentat tu d'aquesta... Jo crec que està molt enfocat al caire de l'assignatura, eh? Però vull dir, nosaltres creiem que l'examen oral és necessari només per als casos dubtosos, perquè ens entenguem, eh? O sigui, enteneu-me, o sigui, l'esforç que fa, doncs, tindre no només les hores de professor, sinó tindre el laboratori disponible, amb totes les eines disponibles, perquè moltes preguntes són, bueno, ves al torn i a veure... D'aplicació, clar. Clar, vull dir, ens suposa una tasca. I clar, hi havia alumnat que anava bé, que només era doncs, contrastar el que ja pensàvem, diríem, no? Si en l'examen tipus test i en els informes i tot havia anat bé, vale, l'examen oral el fèiem, però no li canviava la nota, perquè ens entenguem, no? Si portava una nota de 7 de mitjana, doncs jo què sé, o passava un 8 o quedava en 7 i mig, no sé com dir-ho. Però no veiem grans canvis, amb la qual vam dir, bueno, a veure, per què hem de fer l'examen oral als alumnes que ja ho tenim clar? O sigui, els que també, malauradament, si n'hi havia algun que no arribava al 3, als exàmens, aquell tampoc n'hi ha sorpreses a l'oral. Vale? Uh-huh. Però, bueno, aquest sí que se li dona l'oportunitat de dir, bueno, o sigui, els que treuen més d'un 5 de tot ja no fan l'oral, perquè creiem que no ens aporta, o sigui, no ens ajuda a modificar la nota de la mateixa magnitud que els alumnes que estan en la incertesa d'entre el, no sé, entre el 4 i el 6. No? Aquest sí, uh-huh. L'examen oral, per nosaltres, ens quedem més tranquils, no? Diríem. Bueno, és un indicador, clar. I diem, bueno, clar, com que una part és en grup i tal, bueno, tu, com a tu, si et pregunten de soldadura, què saps de soldadura? I llavors sí que és més, diríem, és molt clar l'examen oral. O sigui, el matís de mig punt, cap dalt i cap baix, vamos, jo crec que podries discutir moltes i moltes hores. Però si es mereix aprovar o suspendre, que al final és el que en aquests casos és el més important, per nosaltres és definitiu. I per això hem optat per aquest híbrid, en què l'alumnat que va molt bé ja no el fa, i el que queda allí, doncs aquest el fa i així es decideix si supera l'assignatura o no. Bé, pot ser que li vagi malament l'oral i compensi amb les altres notes, eh? Perquè pot ser que hi ha hagut algun cas, algun any, d'algú que, bueno, doncs per mil coses, li va malament un examen, però de tot l'altre va bé. Això ja l'obliga a l'oral i ell demostra doncs, que va ser un error en un examen i se li queda, diríem, i manté la seva qualificació més o menys del curs. Però en general, qui va a l'oral és perquè, bueno, doncs pel que sigui, no ha demostrat un coneixement adequat fins en aquell moment. Mm-hmm. Gràcies, Albert. No sé, Carme, si volies afegir alguna cosa que t'he vist així com... Què volies dir ara? Ah, vale. Confirmar el que diu l'Albert. D'una banda, es posen notes amb més tranquil·litat perquè amb un oral pots veure l'estudiant que està nerviós perquè a més els saps que han vingut a classe, que han fet totes les pràctiques i que en aquell moment determinat s'ha posat nerviós. Amb aquell el pots ajudar amb les preguntes. En canvi, aquell, a més, el mateix que comentava l'Albert, aquell que en els parcials o les proves pràctiques que hem anat fent durant el curs ja veus que és un estudiant de 2-3, a l'oral difícilment supera aquest 2-3. El que passa que en el nostre cas, amb aquest oral examinem una part del temari que no hem examinat d'una altra manera. Per tant, sí o sí, tots han de passar per aquesta prova. Però això que diu l'Albert és bona idea, eh? De fer aquest oral només aquells dubtosos. Perquè sí que és cert que quan a la prova parcial veus que té molt bona nota, també acaba tenint una bona nota a l'oral. I clar, en el nostre cas, que tenim 180 estudiants, estem 2 dies sencers examinant de 8:30 del matí quasi bé a 9 de la nit. És pitjor que els tribunals de TFG. Sí, encara pitjor. Però compensa en aquest sentit de que es posen notes amb més tranquil·litat i també confirmo que nosaltres mai hem tingut cap revisió. Ah, mai ens han, mai ens han sol·licitat revisió d'examen. Interessant, això. Respecte al que comentaves, Albert, també sobre com fèieu l'avaluació, el Tarek ens ha fet una pregunta pel xat i diu que si la rúbrica que feu servir per l'avaluació la faciliteu abans als estudiants, abans de la prova.
No, no, no. El que fem és deixar-los molt clar, o sigui, les instruccions que us he ficat, diríem, quan us he exposat eren, diríem, un extracte només, però els hi fiquem molt clar per cada pràctica, diríem, què han d'explicar i què no. O sigui, bàsicament, l'error que normalment es comet, i se'ls hi fica algun exemple, no?, i els hi faig com un examen simulat malament, vale?, que és explicar què han fet. Perquè, no? O sigui, perquè pot ser un error que no hi pensin, no sé com dir-ho, no? Però com que són pràctiques, en què cada pràctica hi ha una temàtica diferent, hi havia alguna vegada que abans algun alumne, per desconeixement entenem, doncs en lloc d'explicar els coneixements associats a cada pràctica, t'explica, no, vam arribar, vam agafar la màquina, vam fer no sé què, vam esperar, i tu li deies, vale, sí, molt bé, has entès què has fet, però tot això no ho has fet per fer-ho, ho has fet per què? Per acabar tenint les conclusions, o amb els resultats has fet alguna cosa, i clar, però si això t'ho fa, o t'ho feia abans, clar, t'havien passat els 5 minuts, amb la qual Clar. amb els 3-4 minuts que et queden, el pobre ja està molt nerviós, veu que s'ha equivocat moltíssim, és un desastre. I llavors el que vam fer de dir, no us equivoqueu. A la pràctica no ens heu d'explicar què heu vingut a fer. Explicar és la teoria associada a la pràctica i podeu ficar com a exemple els resultats obtinguts, la màquina que es va fer servir, etc. Però no ens expliqueu què heu vingut a fer. I amb això, diríem, ja és suficient, o sigui, perquè Clar. ells entenguin què han de fer. Eh? La rúbrica només la fem servir en els casos, algun cas excepcional, que no és revisió, diríem, però que t'envien un mail i no dius, hòstia, Albert, que tinc molts dubtes, jo em pensava que m'havia anat millor, i al mateix mail els hi fico. Doncs mira, ho sento, però el que va anar és així, sí, i tot per escrit, i llavors ja et diuen, vale, perdona, bueno, perdona, no, però vale, ja ho Però entenc, gràcies per l'aclariment, no? Ja i ja està. està, no? I normalment, ja et dic, són en casos excepcionals d'això, d'alumnes que es pensa, bueno, o sigui, ara ja ho deixem molt clar, eh? Ja et dic, a l'última part ja els hi diem, però clar, els alumnes que ens havia passat alguna vegada, que omplien els 5 minuts, perquè lo típic també, pobres, és que algun, doncs clar, els hi dona 5 minuts i en 3 diuen, ja estic. Vale, cap problema, tu tenies 5 minuts. Clar, parla molt ràpid, alguns estan nerviosos, però llavors sí Clar. que fem, amb aquest temps, doncs, bueno, fer èmfasi en com ha anat, no? Per intentar ja que tothom surti d'allí amb una idea clara de com els hi ha anat. Molt bé, crec que és interessant també aquesta retroacció que feu al final ja més qualitativa de dir, bueno, pues això ho hauries d'haver explicat així, això, tal. Així queda com a molt més clar, no? Com deies, realment. Una pregunta, Albert. Sou molt estrictes amb el temps? Sí, totalment. O sigui, hi ha una part de la nota que és l'adequació al temps, vale? Això que deia, no?, de la rúbrica, la tenim nosaltres, diríem, però ells saben que... Jo els hi dic, a veure, us heu d'entrenar, us heu d'entrenar i o sigui, els 5 minuts i mig els tallo directament. O sigui, si jo els hi dono 5 minuts, doncs fent 30 segons de marge i els 30 segons dic, prou, ara hi ha preguntes. Com no has explicat, ja no es pot explicar. Perquè si no, és el que dius tu, o sigui, l'examen oral, nosaltres tenim menys alumnes i tot, però és que se'ns allargaven moltíssim. Dels 10 minuts passàvem a 15 minuts per alumne, llavors, clar, com que és una Tots cadena, s'endarrereix. tots són cada 10 minuts, bueno, era un desastre. I no, els tallem. Els 5 minuts i mig jo els tallo, prou. Val. És que nosaltres no ho som. Potser també perquè la nostra és una assignatura de primer. Per tant, i a més, primer curs, primer quadrimestre. Per tant, és el primer examen oral que fan a la És un bon carrera. repte, és un bon repte. Sí, llavors, no som estrictes amb el temps. I a vegades és això, no? Que s'acaba allargant, però bueno, acabem compensant. I clar, jo m'ho plantejava dir, hem de ser estrictes o no? Llavors, per això t'ho preguntava, dic, però després reflexionant, clar, a la mesura que són estudiants de primer, donar-los un temps molt taxat, també sap greu. Sí, el que passa que ajuda que ells s'ho preparin, eh? Nosaltres Sí. el que amb els anys, no? També és veritat, no té res a veure, eh? Vull dir, Carme, en el teu cas crec que és diferent, però jo estic a tercer, però hi ha laboratoris a segon, o sigui, ja han fet com a quatre exàmens orals abans d'arribar al meu, eh? Però des del primer es fa igual, o sigui, la metodologia en gairebé tots és la mateixa i s'acostuma a tallar. Més que res és això, perquè la nostra idea és que s'ho preparin molt i els seus 5 minuts els facin perfectes, perquè ens entenguem. Perquè ja pressuposem que amb els nervis s'equivocaran i el que fem és, doncs, les preguntes, Compensar. sí, esbrinar, diríem, si eren errors o no. I això, i jo, bueno, ara ja aprofito, la meva pregunta és això, no? Que quan ho feu en virtual, encara que els hi heu baixat el temps, no? I visc, Carme, dels 10 als 3,
com sabeu si... clar, ja entenc que en el vostre cas és diferent, eh? Perquè imagino que el nivell de preguntes és molt gran, no? Però, per exemple, en el meu cas són 7 pràctiques. Clar, si tenen 7 documents oberts, crec que això és fàcil, i jo els hi dic, bé, per sorteig, al Google, un número clar, random... Clar, al final són pràctiques que ja han fet, no? En el cas de la Carme són preguntes que s'han preparat ad hoc, entenc. Clar, és que 7 guions, tindre 7 guions preparats és molt fàcil, o sigui... Sí. I jo em plantejava, hòstia, jo online em costa, no? Penso que hauríem de fer diferent i fer preguntes de diferents pràctiques, no tot d'una, però bueno, clar, això ja implica molts canvis, no? En la metodologia de l'examen actual, que és el presencial que de moment que vam tindre sort perquè aquesta assignatura és de primer quadrimestre. I per tant, quan va esclatar la pandèmia no es va fer, diríem, clar. I l'hem pogut fer sempre en presencial. O sigui, no he tingut l'obligació de transformar-lo. Aquesta era la pregunta que et volia fer també, Albert, de dir, bueno, i com va ser que ho vam fer? Però clar, els calendaris han quadrat perfectament. Sí, sí, els de primer quadrimestre amb això vam tindre sort. Molt bé. No, això no ho he dit, Albert, però nosaltres tenim 200 preguntes. Tenim clar, un banc de 200 i cada any anem augmentant-lo. I llavors, quan va ser virtual, quan veiem alguna cosa estranya perquè ja ho notes, el que fas és girar la pregunta i aviam si són capaços de respondre. Però clar, entenc que en el vostre cas, que és reproduir, no?, una pràctica que ja han fet, doncs és més complicat. Clar, clar, perquè preguntes concretes... o sigui, jo en el Moodle precisament tinc això, tinc un banc de 700 preguntes en què tot surten aleatòries perquè ells, diríem, quan acaben una pràctica o abans de fer-la, contestin. Però aquí ja m'és igual si al final les acaben tenint, no?, per dir alguna cosa. Però clar, l'examen, que és individual, que els hi val un 30% de la nota, no sabia com fer-ho, la veritat. Molt bé, molt interessant, gràcies. També m'agradaria comentar, bueno, fer-li una pregunta a la Maria Antònia. No sé si m'ha semblat sentir que la prova de validació és per cadascuna de les assignatures o... Sí, no? Per cadascuna sí, de les sí, assignatures. Sí, cada assignatura té la seva prova de validació. Sí, sí. I totes tenen una estructura similar o hi ha docents sí. que les fan d'una manera o d'una altra? Gairebé totes segueixen la mateixa dinàmica. ¿Vale? L'única que, com he dit, pot variar és l'assignatura aquesta de problemes, que és la d'investigació quantitativa, no? Que és la que llavors fan el problema, no? en directe, en vivo, i després pengen al Moodle. ¿Vale? I en alguns casos, de manera, diguéssim, alternativa, també el que se fa és que l'estudi se'ls demana una autogravació a l'alumne. En lloc de que sigui en directe no la prova, se'ls dona també unes pautes prèvies i se'ls demana una autogravació d'uns 5 minuts, no?, sobre el que els demani el professor, i llavors pengen aquesta autogravació, l'enllaç, al Moodle. No? I llavors després això el professor doncs, ho valida com a això. El fet de que no perseguim, clar, no hi ha una qualificació, no? Uh-huh. És més aquesta validació d'identitat, no té un pes en el conjunt, no? De la nota. Llavors, uh-huh. Bueno, també jo crec que això fa diferent, no?, a lo que comenten Carme i Albert, no? Però bueno, jo els hi agraeixo molt perquè he pres nota més que res per aplicar a les assignatures que tinc del grau. Vull dir, això de l'Albert, de la segona part d'aquells que no superen poder fer això, m'ha semblat que, bueno, és una idea que posaré en marxa també. Sobretot en assignatures sí. també que, en les que hi ha procediments, no?, de per mig. Entenc que, per exemple, en el cas d'infermeria, pues, la punció, l'extracció, uh-huh. que ja suposo que ja es deuen fer pràctiques sí, d'aquest tipus sí, sí. i es fan qualificacions, però el fet de que hagi d'acompanyar d'una explicació oral, no?, mentre està fent aquella pràctica, aquella acció, trobo que també és molt interessant i molt significativa, no? Perquè és allò de no m'ho aprenc per escopir, sinó que realment ho sé aplicar, sí. que jo crec que és la funció principal de l'aprenentatge. Sí, les assignatures que són de laboratoris, doncs,
jo estic segura, les companyes van més, no?, en la línia que diu l'Albert, però en altres assignatures que tenim, parlo en el meu cas, en què tens una part de teoria, tens una part que fem en seminaris, que llavors fas dinàmiques de grup, o tens també després l'ABP, que també és una altra dinàmica de grup més petitet, però clar, i te van superant, però quan després, el que dius, arriben a l'examen i suspenen l'examen, no? Llavors, bueno, potser poder, no?, veure aquesta part així oral de manera més individual està molt bé. Genial. Doncs moltíssimes gràcies al tres. Abans d'acomiadar-nos, Albert, te llancen un repte pel xat i et comenten que potser donar aquesta opció de la prova oral podria ser també una opció per a aquells que vulguin pujar la nota. No sé com ho penses. Es podria valorar, potser. El que passa que no crec que hi hagués molts candidats, eh? Perquè l'examen oral, si se'l poden estalviar en general, o sigui, jo crec que el bo que he tingut això de... O sigui, el que us he explicat és el principal, eh? Diríem que a nosaltres ens serveix per assegurar aquell alumnat que no tens classe de superar. Però, per contra, el que fa és motivar molt, perquè saben que si estudien més en els tests, en els exàmens parcials i en els informes, doncs no fan l'oral. I això de no fer l'oral... Inclús els alumnes que van bé... No. I amb els anys també he vist que els importa menys, jo potser tinc la sensació, que no van tant per nota. Ja. L'alumnat va més a superar l'assignatura i ja està. O sigui, ja, el percentatge d'alumnat que... Perquè us ho comento només a nivell de curiositat, inclús jo en una altra assignatura, no?, faig un projecte amb APS, amb entitats i tal, i moltes vegades ens passa que els projectes tenen una qualificació, estan acabats, però com que després es fabriquen per part dels instituts i tal, sempre hi ha millores a fer, no? Llavors els dic, escolteu, mira, l'assignatura, diríem, o l'avaluació continuada s'ha acabat. Amb el termini que hi ha entre l'avaluació continuada i la segona convocatòria, vosaltres no hi heu d'anar, voleu millorar el treball per pujar la nota? No, ja està. I em sorprèn, eh? De cada any més. O sigui, des de que vaig començar, els treballs es anaven millorant, diríem, normalment, i ara ja no aconsegueixo que es milloren. Vull dir que això sí que ho he anat notant, no? Una falta de motivació per... l'excel·lència, diríem, no la veuen tan necessària, no sé com dir-ho. Sí, sí. Una pregunta a l'Albert, també. Al ser l'opció B, on apliqueu lo de la prova oral, això ho recolliu al DocNet, la guia docent, ho recull en la part de segona convocatòria, diríem? No, perquè el DocNet sí, totalment, això des de que es va començar a aplicar d'estar la guia docent i el DocNet, per tant, la mateixa estructura que us he ficat aquí és la que hi ha al DocNet. Vale. Però com que són laboratoris, no tenim segona convocatòria nosaltres. O sigui, en les assignatures de laboratori, com que precisament, igual que tampoc no es permet addicionals, ¿vale? Perquè la manera com s'avalua el laboratori s'entén que després, amb una segona convocatòria, que només és un examen escrit, diríem, per normal, no podríem avaluar si la persona sap mesurar, no sé com dir-ho, no? Clar, les competències que es puguin avaluar no són les mateixes. En un entorn de laboratori no l'avaluem amb segona convocatòria, per tant no hi ha segona convocatòria. Mm-hmm. Però sí, el DocNet... Hi ha escenari A, escenari B, tot. O sigui, està tot manifestament clar perquè no hi hagués cap tipus de, bueno, d'alumne, no?, que digués, escolta, que jo no m'ha avaluat segons el que hi ha assignat a la guia docent. Sí, això està tot. Merci. Genial. Doncs crec que ja hem cobert el temps que ens havíem proposat. Moltíssimes gràcies als tres per exposar les vostres experiències. Crec que ha sigut un debat molt interessant, que totes les propostes... tenen coses a tindre en compte que són interessants de conèixer. I també m'ha semblat interessant el fet de que, a banda de la prova oral en si, heu comentat altres eines del campus virtual que feu servir, no?, per acabar de complementar aquesta avaluació o aquest procés d'aprenentatge. I bé, que trobo que també han estat força profitoses de compartir. Moltíssimes gràcies pel vostre temps. A vosaltres. A vosaltres, gràcies. Moltes gràcies per deixar-nos estar aquí. Merci. Adéu.